Sóc el patge reial. Estic emocionat. Sabeu què he fet? He trobat el barri de la Torrassa, és tot això d'aquí. Com ho farem, això? Els Reis m'han encarregat aquest any que jo organitzi tot això. I la veritat, nens de la Torrassa, estic molt enfeinat. Perquè, aviam, on posarem el campament? On tira el campament? Tot això és molt maco. Mireu com és... Oi, quina feinada que se m'està posant a sobre. I queden pocs dies. M'han dit que pel dia 3, pel 3 de gener, he d'estar tot això preparat. Tot. I jo no sé pas què faré. Però, escolteu, no us preocupeu. Jo faré tot el possible per vosaltres i el dia 3. Aquí us prometo que tot estarà preparat. Vale? Vaig per feina, que això se m'està complicant. Un petó a tots els nens de la Torrassa. Cosins, amics, i papes també, home, que s'han portat molt bé, m'han dit. Un petó!